Vai a Totocanta, tu? I tant! I l'Orphan m'ha dit que Totocanta és la ciutat que més li agrada. Tu ja deus haver notat que l'Orphan té un sentit molt fort de la justícia, oi? I si això hi afegeixes la seva manera de fer, resulta que sempre es fiquen en embolics. En embolics? Per exemple, es posa en contra de les persones poc honrades i coses així. I tant que sí. Però, de vegades, entre aquestes persones poc honrades n'hi ha que tenen poder, que són influents. I per això, qui al final ha de marxar de tot arreu sempre és l'Orphan. Per desgràcia, quan passen coses així, és molt difícil trobar algú que et vulgui donar un cop de mà. Però Totocanta va ser una excepció. En aquella ciutat, l'Orphan hi va trobar una persona que el va ajudar. Una persona? Sí, un home que era hostaler. El senyor Vagat, potser? Podria ser, ara no me'n recordo com es deia. La qüestió és que vaig viatjar un temps amb l'Orphan i ens vam separar aquí a l'Enhatam. I en aquesta ciutat vaig perdre tots els poders que tenia. Escolta'm, Creao, quin ram triaries d'aquests dos? Què? Quin ram de raïm silvestre triaries per l'Orphan? Els dels grans que són més madurs o el que encara deu ser una mica amarg? Per l'Orphan, dius? Quin dels dos triaries per fer-lo content? El que té els grans madurs. I per què? Doncs és evident, perquè són més dolços i més gustosos. De fet, ho dius perquè el raïm madur és el que a tu t'agrada, però a l'Orphan li agrada que el raïm sigui una mica aspre encara. Em sembla que per fer d'ajudant de l'Orphan encara has d'aprendre moltes coses. Però què hi fas aquí terra lligat? M'ha lligat el mestre. I l'Orphan, on ha anat, doncs? Ha fet un cop d'ull al mapa i m'ha dit que se n'anava al canal i llavors m'ha lligat d'aquesta manera. Al canal? I per què ha anat tot sol fins tan lluny? Típic de l'Orphan. Què? Sap que l'objectiu només és ell. Però què vols dir? Que no ho entens. L'Orphan ho ha decidit. Per no involucrar-nos-hi s'enfrontarà sol al Killing Doll d'una vegada per totes. Espera'm, Creao! Espera'm, sisplau! Creao! Ara l'Orphan és al Coliseu, amb el Killing Doll. Perdona'm, Orphan. No hi ha res a fer. Mestre, on és? T'empunyo, espasa de l'adveniment demoníac! Si aquestes estàtues de pedra es despertessin, aquesta ciutat... En senyal del nostre cor, Stephanie. Ha de ser així. Ha de ser així. Que no ets l'Steph? Hola, Tim. Quina cara de pomes agres. Ostres, i tant! Aquestes flors m'acaben d'arribar a la botiga. Són precioses, oi? Que les vols? No me'n sé a venir. L'Steph que jo conec sempre es llança en cos i ànima a tot el que fa i no dubta mai ni s'ho repensa. És una noia tenaç i valenta i amb aquesta manera de fer s'ha guanyat l'estima profunda de tots els veïns. I la meva també, val a dir.
Vaja, només volia dir que no fa gens per tu que estiguis tan capficada. No sé què deu ser que t'entristeix tant. Que potser no creus que valgui la pena lluitar pel que consideres just? Sí. Però què t'agafa? Me n'he d'anar. Tim. Espera't! Estefanie! Vols dir, Màgic, que l'Orphan t'ha dit que venia al canal? M'ho ha dit. Em sembla que per fer d'ajudant de l'Orphan encara has d'aprendre moltes coses. Moltes coses, sí. Em fa molta ràbia, però potser té raó. Eh? Qui ha tingut la temeritat d'atacar l'Excels Vulcan? Però vosaltres dos... Es pot saber què hi feu, acampats aquí? Fèiem un mos abans de tocar el 2. Ens n'anem, perquè no en traurem res d'aquesta ciutat. No tenim cap més remei que escapar-nos. La situació se'ns ha escapat de les mans. Ai! Tu calla, que parles massa. Creo! Estef? Anem, l'Orphan és al Coliseu. Afanyem-nos. Creau! Escolteu! Què passa ara? Que no veus que jo, l'Excels Vulcan, estic menjant? Escolta'm, vols que fem un tracte? Ets igual que la imatge que hi ha gravada al cor de l'Estefanie. Tens força i molta fermesa, però no passaràs mai de ser un miserable bruixot. Només obeeixo les ordres de les meves senyores. Mestre, som aquí! No es preocupi, el salvarem! Però